Benvinguts, benvingudes a l'Espai Namasté. Avui amb Ho'oponopono. Ho'oponopono significa fer lo correcte o corregir l'error. És un antic mètode hawaià de sanació i resolució de problemes. Tot el que hi ha en la nostra vida, nosaltres ho hem creat, conscient o inconscientment, amb els nostres pensaments, creences, apegos i memòries. Netejant i esborrant les nostres memòries, sanem. Tot el que esborrem en nosaltres s'esborra també de la nostra família, dels parents i dels ancestres. Moltes de les nostres memòries ens venen d'ells. És també el millor regal que podem fer als nostres fills, perquè el que sanem en nosaltres ho estem sanant en ells. Ho'oponopono és un mètode de neteja profunda de les memòries doloroses que tenim a la ment i ho fem a través del poder de la paraula. El nostre sofriment té l'origen als pensaments, que estan relacionats en les memòries passades. Forma part de l'esperit de Aloha i de la filosofia Huna, que en realitat no és ni una filosofia ni una religió. És una manera de viure, una saviesa ancestral que prové de les illes de Hawaii. Els seus mestres eren els kahunes, homes i dones savis que guardaven el secret i la tradició de la cultura hawaiana. Es transmetia oralment i permetia a les persones resoldre els seus problemes i mantenir-se en la vibració de l'amor pur. A través del ben pensar i del ben parlar, mantenien la seva vibració en una freqüència alta. És una manera de tallar el flux de l'energia negativa des de l'arrel i activar el flux de l'energia universal de l'amor, l'abundància i la salut. És molt fàcil de practicar. Només hem de tenir en compte unes coses molt bàsiques. La primera, assumir el 100% de la responsabilitat de tot el que ens està passant. Perdonar i estar disposats a deixar marxar. Obrim així de bat a bat les portes a la solució. Sempre busquem els culpables a fora. Ho'oponopono ens mostra que si no assumim la responsabilitat, si som víctimes, no tenim cap poder sobre la nostra vida. Li donem tot el poder als altres i el poder realment està al nostre interior. El propòsit és descobrir la nostra divinitat i sanar espiritual, mental i físicament. Esborrant les memòries, programes i errors del passat, ens harmonitzem amb el present. Som un cos físic, energia vital i ment. La ment està formada per 3 parts, la conscient, la subconscient i la superconscient. Aquestes 3 ments han d'estar alineades i en harmonia interior i exteriorment amb el camp de consciència universal. En Ho'oponopono es parla molt de divinitat, sigui quin sigui el concepte que cada un de nosaltres tingui de divinitat, entenent a la divinitat com amor incondicional. Netegem les nostres memòries repetint com si fos un mantra les paraules sanadores de Ho'oponopono. Les més conegudes són ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo, tantes vegades com calgui, fins sentir-nos en pau. Hi ha moltes altres paraules sanadores i eines que podem utilitzar per resoldre els nostres problemes. Jo us convido a conèixer millor aquesta poderosa ensenyança. També pots aprendre i aprofunditzar més assistint a algun dels nostres tallers. En la pràctica veuràs com les coses al teu voltant van fluint i es van reconduint d'una manera fàcil. Més informació a la nostra web www.carmesabater.com. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.